Senyories, començo expressant el nostre profund pesar per la pèrdua de tantes vides que no hauríem volgut lamentar. El nostre condol a les famílies que han perdut éssers estimats sense poder-los acomiadar. Afortunadament ens arriba l'alegre esperança de les persones que estan curant-se. Segur que cada dia donem gràcies als professionals que els han cuidat i curat. Un agraïment col·lectiu que serà vertader si procurem millors condicions laborals a qui es deixa la pell per tots nosaltres. Heroïnes i herois que no són anònims, tenen cara i nom i formen part de les nostres vides. És Dori, treballadora en un magatzem de taronges de Xeraco. Marieli, auxiliar d'infermeria en l'Hospital de Gandia. Javi, al servei de la UME de Paterna. Sabina, metgessa d'atenció primària en Alcoi. I Cristina, treballadora social en Alcàsser. Gràcies a ells estem més tranquils i confiats en el demà. Un demà que veiem més proper gràcies també a la ciutadania majoritàriament responsable i amb una gran voluntat de superar aquesta crisi. La pandèmia ha posat en stand-by qualsevol pla de futur que no siga acompanyar els nostres conciutadans en este tràngol especialment amarg per a algunes persones. El coronavirus no fa distinció entre gèneres o classes socials, per a l'exposició al virus sí. Per això són els col·lectius més vulnerables, els barris més deprimits, qui més acusen la cruesa d'esta malaltia i per a qui les conseqüències seran dramàtiques. Caldrà fer un gran esforç polític, econòmic i social per a evitar que ningú quede desprotegit. Enmig de la desgràcia, reconforta tindre un govern amb la clara prioritat de no deixar ningú enrere. Un govern que no retalla perquè sense inversió en el benestar col·lectiu no eixirem d'esta. En aquest esforç, els serveis d'emergència s'han revelat de gran importància. Consellera, s'ha treballat molt perquè els professionals sanitaris, sociosanitaris, policies locals i forces i cossos de seguretat disposaren dels equips de protecció necessaris. Però no sempre ha sigut com hauríem volgut en aquest escenari canviant i absent de tota certesa. Encara podem donar gràcies per l'adquisició de material per part del Consell actuant pels seus propis canals. La construcció dels tres hospitals, Alacant, València i Castelló, a pesar del que hem sentit, és una fita indubtable. I un encert ubicar-los al costat dels de referència, un emplaçament més operatiu i lògic que la Fira de Mostres. Per sort, no han calgut aquests vora 800 llits, però podríem necessitar-los a la tardor si es dona un rebrot de la malaltia i tranquil·litza disposar ja d'aixes instal·lacions. El Pla de Suport i Coordinació Municipal ha sigut de gran ajuda als nostres ajuntaments, perquè estar al seu costat ara és fonamental. Acudir quan han necessitat desinfectar edificis públics o vials era imprescindible per a salvar vides, l'objectiu de totes les mesures al capdavall. Però venen temps tremendament complexos i els ajuntaments seran els receptors de les enormes dificultats que patiran veïns, comerços i empreses locals. Per això, ara més que mai cal garantir l'autonomia municipal de l'article 140 de la Constitució. Els ajuntaments han de ser amos dels seus diners per a solucionar els problemes propis, concrets i diferents en cada municipi que millor que ells ningú coneix. La Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local va retallar com mai les competències de les corporacions locals. Per sort, el senyor Montoro ja no és ministre, però continua vigent aquesta llei tan nociva per als ajuntaments. Derogar-la i retornar-los la capacitat de gestionar els propis recursos per a pal·liar els efectes d'esta crisi brutal seria un encert. Per això no entenem la intenció del govern de l'Estat de repartir els estalvis dels ajuntaments a criteri seu. Quan es tracta de repartir diners, solem eixir malparats, com en la distribució de 16.000 milions per a la Covid-19. Com he dit, l'objectiu era i és protegir la vida i cuidar la salut de les persones. En funció pública ha pres decisions per a protegir els nostres empleats públics ampliant els recursos per al teletreball. Això ha permès que la nostra administració no parara ni un dia. Els funcionaris aniran tornant gradualment al seu lloc, aplicant les indicacions de la guia de l'Invasat.
evitar la incorporació immediata del personal de més risc, majors de 60 anys, embarassades o malalts crònics, treballar en torns de matí vesprada, escalonar les entrades i eixides i continuar teletreballant evitarà mals menors, sense menys capte dels serveis a la ciutadania, en un retorn al treball més segur per a tots. Però el Consell ha pres moltes mesures que necessiten recursos humans per a fer-les efectives. I l'administració de la Generalitat, per desgràcia, és major en la seva mitjana d'edat. L'urgència d'aixes mesures socials i econòmiques requereixen mans. Per això, consellera, li demanem que reforci l'administració activant les borses de treball, perquè aquest temps extraordinari demana accions igualment extraordinàries. Ha sigut remarcable també l'esforç en justícia desinfectant seus judicials i proveint-les de material sanitari i d'elements de protecció. Donem la benvinguda al pla de normalització de l'activitat judicial i esperem que funcione en una tornada a l'activitat progressiva però segura. El Govern de l'Estat ha declarat hàbil el període de l'11 al 31 d'agost, un esforç que haurà de fer la justícia en concordança amb el que ja estan fent altres sectors. La pandèmia no pot afectar l'administració de justícia, on caldrà canviar algunes dinàmiques i procurar-li tots els mitjans perquè la societat valenciana no es pot quedar òrfena de justícia. I acabe, senyories, consellera, amb una constatació que no ha passat desapercebuda: la importància de l'Estat autonòmic en la gestió d'esta greu crisi. Sense caure en l'autocomplaença, la valenciana ha demostrat ser una administració àgil, eficient i en molts aspectes referent en i per a l'Estat. Ha quedat clar que la descentralització és positiva i que els valencians i les valencianes sabem molt bé com autogovernar-nos. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyoria.